Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina Lorache. El vent de ponent serà protagonista i a bufar ahir, ui, ha bufat, però més fluix, no obstant les temperatures han sigut molt suaus, i anem a acomiadar en l'any 2015 amb més... Murprotec, la solució definitiva... ...de suaus i de precipitacions de caràcter molt dèbil, concentrades, en tot cas, a les comarques més interiors de la comunitat. Ahir ja tingueren vent de ponent, veient la bonica posta de sol que tingueren, per exemple, a Bétera, el cel en color taronja. La segona imatge es porta a Xàbia, on també la posta de sol va adquirir colors ben bonics. Imatges de Morella, on les temperatures s'enfilen fins als 13, 14, 15 graus, temperatures molt altes per a aquesta època de l'any. Avui començàvem el dia en presència d'alguns núvols alts, molta estabilitat, això sí, amb temperatures més baixes, pel que el cel ha quedat ras pràcticament durant tota la nit i matinada, i això ha provocat que tinguem rosades blanques en les zones més interiors i en algun punt del centre de la comunitat, com mostra aquesta imatge que s'enviava Jumi des de Bocairent. Però al centre del dia les temperatures són molt suaus i ja són molts els nostres col·laboradors de l'horatge que s'envien fotografies des d'ametllers en flor. De moment, aquests ametllers no han de patir per possibles gelades, perquè bé, vent de ponent, però no sabem el que passarà més endavant. De moment, tenim un bon grapat de dies amb vent de ponent. Les imatges del satèl·lit Meteosat es mostren com hem tingut presència avui d'alguns núvols a les zones del nord-oest de la península. Estem a l'espera d'aquest front de núvols que arriba molt desgastat, apenes deixarà precipitacions a la part més occidental de la península, i veiem com així a la Comunitat Valenciana apenes hem tingut alguns núvols alts, el dia ha estat dominat pel sol, les temperatures han començat en valors més baixos, s'ha costat una miqueta més de pujat, però al centre del dia, després ho comentarem, també hem tocat els 20 graus en zones del centre i del litoral. Les temperatures mínimes han tornat les gelades després de molts dies, especialment a les comarques del nord i de l'interior. 2 graus per davall de 0 trobem a Vilafranca, també a Vista Vella, un grau negatiu al Toro, 3 per davall de 0 a Demuz, 2 graus per davall de 0 a la zona d'Utiel i un grau negatiu hem tingut a Villena i al Pinós. També temperatures al voltant dels 0 graus en les zones més interiors del sud de València o del nord d'Alacant, en les comarques més centrals i del nord de Castelló, temperatures entre els 2 i els 4 graus. En punts de litoral de Castelló trobem valors al voltant de 7-8 graus. En les comarques més centrals del litoral nord de València, temperatures entre 6 graus de Bétera, els 7 de Bunyol, els 8 d'Alzira o els 9 de València. Temperatures al voltant de 6-8 graus trobem en zones com Alcoi, zona de Petrer, 8 graus hem tingut, Orihuela o a la ciutat d'Alacant, i les temperatures que no han baixat des 10 graus en zones de litoral del sud de València, com ara aquests 10 graus de Gandia, també de Dénia, 11 graus hem tingut a Benidorm i a la Vila, i 12 graus a Torrevieja, ha sigut la temperatura més alta d'esta passada matinada. Pel que fa a les imatges en el canal visible, esperem veure aquests núvols que a primera hora de matí eren alts i afectaven les zones de més al nord, destacar les boires molt denses al centre de la península i també en algunes zones pròximes a la zona de la Vall de l'Ebre, a la zona del Duero, i també veiem aquests núvols que entraven per la zona de Galícia. Els núvols i les boires són més compactes, més abundants a l'oest de la península, i així un dia pràcticament tret d'aquests núvols alts assolellat. El dia començava amb vents fluixos de ponent, fins i tot ha bufat una miqueta la brisa a les zones centrals, a les zones més litorals de València i de Castelló, però les temperatures encara s'han pogut enfilar, com després comprovarem. Imatges de l'eixida del sol al Tea, aquesta altra de Dénia, la mar continua molt tranquil·la, sobretot després de l'anticicló, el vent fluix de ponent, com a molt deixa la mar una miqueta més alterada fora de la protecció de la costa. Imatges de Xilxes, al litoral de Castelló, aquesta altra ens arriba al litoral nord de València des del Puig. I cap a l'interior, apenes destacar aquest matí els estels dels avions, de la calma que hi havia a l'atmosfera. A l'Olleria es comentaven que hi havia hagut algunes boirines en primera hora del dia adossades a les zones més fondes. O a Sollana vegin també la presència d'aquests núvols alts.
Les temperatures demà pujaran. Avui no han pujat tant com les d'ahir, però encara en zones de litoral trobem temperatures al voltant dels 20 graus en les zones més litorals de València, del nord d'Alacant o de l'extrem sud d'Alacant. La resta de temperatures a bona part de la comunitat valenciana entre els 15 i els 18 graus. I les zones més fresquetes on menys ha pujat avui les temperatures, temperatures a les zones de més al nord de Castelló, interior de Castelló o València i nord de València, entre els 13 i els 15 graus. Si fem ara un repàs a través de les nostres finestres, comprovem com este matí el dia començava més fresquet que els últims dies a Bétera. No obstant, la temperatura al centre del dia ha sigut de 10 graus, temperatura una miqueta més baixa que la d'ahir, amb presència d'alguns núvols en començar la jornada. De Bétera, se n'anem ara a Llaurí, a la Ribera, on la temperatura màxima ha arribat fins als 10 graus, en algunes zones de la Ribera fins i tot han arribat a tocar els 20 graus, presència d'alguns núvols des de Llaurí mirant cap a Cullera. Ens mantenim en la Ribera, imatges d'Alzira, una temperatura màxima també de 18-19 graus, presència de pocs núvols, una mínima de 8 graus. D'Alzira es desplacem ara al Coll, en el centre de la població, la plaça d'Espanya. De bon matí 6 graus de mínima, la màxima arriba fins als 18 graus, el cel completament lliure de núvols. I acabem a la Marina, imatges que ens arribaven este matí de Benidorm. Els companys de Notícies TV mostraven aquestes imatges, la gent passejant-se a vora mar, disfrutant de les temperatures molt suaus, agradables, i el nostre recorregut acaba avui a la vila. Veiem les imatges que s'envia a Goyo des d'Altea, volem dir millor, amb la mar molt tranquil·la i el cel pràcticament lliure de núvols. La previsió, tenim alguns canvis, ho he dit al principi, acabarem l'any amb vents de ponent, també el començarem amb vents de ponent. L'esquema de la situació meteorològica es mostra com les altes pressions s'han retirat i deixen el pas. Aquestes borrasques, esta situada a la zona de l'Atlàntic, sembla que dissabte vindrà a viatjar cap a la zona nord de la península Ibèrica i es enviarà una franja de núvols que sembla que serà una miqueta més activa que la demà es creuarà. Haguéssim vist les imatges de Meteosat, una franja de núvols que començava a entrar per la zona de Galícia. Demà, a primera hora del dia, creuarà la comunitat valenciana, això sí, molt poc activa, deixarà algun ruixat a les zones de l'interior. Però, a més, podem comprovar com es ve esbufaran de ponent i això vol dir que les temperatures pujaran. A les capes mitges de l'atmosfera, a uns 1.500 metres d'altura, tenim l'isoterma de 0 graus, al voltant de la zona de Galícia, amb vents de ponent o de llebeig, que en aquestes zones són fresquets com a molt suaus, però van calfant-se conforme creuen la península Ibèrica, on ens trobem al litoral mediterrani l'isoterma dels 10 graus, i això vol dir que demà les temperatures, de nou, pujaran, fins i tot podem tocar els 22-23 graus en les zones de litoral. Eixe front de núvols deixarà algunes precipitacions a primera hora del dia, fins i tot esta pròxima nit i matinada, en les zones occidentals de la península. Després arribarà a la zona centre, però arribarà molt desgastat, molt debilitat al litoral mediterrani, on apenes quedaran ruixats de caràcter dèbil a les zones més interiors. Les temperatures vegen 11 de mínima demà a València, 21 de màxima o 22 temperatures molt altes per acabar l'any. Esta pròxima nit ja notarem la pujada de temperatures i com el vent va accentuant-se, va marcant-se de ponent o de llebeig. Tindrem ja la presència d'alguns intervals de núvols anunciant-nos eixa arribada de front per a demà i les temperatures ja quedaran més altes. Demà acabarem l'any amb vents de ponent. Este mapa pot resultar molt cridaner, fins i tot una miqueta exagerat, però esperem ruixats més probables fins a migdia a les zones de l'interior de la comunitat valenciana i alguna goteta en zones de litoral. El vent de ponent, comencem el dia amb temperatures més altes i també pujaran les temperatures màximes. No obstant, a partir de migdia i de cara a la vesprada, apenes quedaran alguns intervals de núvols més abundants a les comarques de l'interior i es reforçarà el vent de ponent que deixarà la mar alterada fora de la protecció de la costa. Pujaran tant les temperatures mínimes com les màximes. Les temperatures mínimes a les zones més interiors quedaran al voltant de 3-4 graus, a les zones interiors del nord de Castelló i de València, entre 6 graus a les zones interiors de València. A les comarques més centrals, mínimes de 7 graus, però màximes, vegem, al voltant de 17, 18, 20 graus a les comarques més centrals i tocant o superant els 20 graus a les zones de litorals. Els següents dies, divendres, començarem l'any 2016 amb temperatures més baixes. Divendres serà un dia molt variable. Començarem amb vents de mestral, que farà baixar especialment les temperatures mínimes. A partir de migdia i sobretot de cara a la vesprada, augmentarà de nou la nuvolositat a les comarques de l'interior, anunciant l'arribada d'un front de núvols dissabte, que sembla que arriba una miqueta més actiu, podrà deixar precipitacions no massa importants, al voltant de 3, 4, 5 litres per metre quadrat a les zones més interiors de la comunitat i també deixant algun ruixat en zones de la costa encara menys importants. A partir de migdia escampen els núvols i diumenge, atenció, perquè torna el vent de ponent, tornen a pujar les temperatures, tindrem per davant 3, 4 dies, 5 dies de vent de ponent amb pas de núvols sense precipitació i amb temperatures suaus. La gent es pregunta quin horatge anem a tindre aquests dies de final d'any. Hem triat dues poblacions, una al nord de la comunitat valenciana, a Morella, on podem comprovar com demà dijous acabem el dia
amb presència de núvols, amb alguns ruixats de caràcter dèbil, especialment fins a migdia, primera hora de vesprada. Després acabarà imposant-se el sol. El vent començarà bufant de xaloc i acabarà bufant de mestral. Eixe vent de mestral farà baixar les temperatures divendres, el primer dia de l'any, amb pocs núvols. De nou dissabte, l'arribada d'un nou front deixarà precipitacions en principi de caràcter dèbil i temperatures més baixes. Està prevista que la mínima a Morella siga de 3 graus dissabte i la màxima de 8. Diumenge, de nou, amb vent de ponent, pujaran les temperatures. Podrien baixar lleugerament les màximes, però pujarien les temperatures màximes amb un dia amb pocs núvols. En les zones de litoral, per a cap d'any, per a principi d'any, esperem que l'oratge siga amb temperatures elevades. Per exemple, a la ciutat de València, demà dijous, la temperatura mínima podrà tocar els 21-22 graus. Baixarien un poc les temperatures de cara a divendres amb l'entrada de vent de mestral, encara mantenint-se suaus al voltant des de 10 graus. Dissabte baixant encara més les temperatures, una màxima de 15 graus, però atenció perquè de nou anarem als 20 graus a partir de diumenge. I molts valencians, molta gent es pregunta com està la neu pròxima a la Comunitat Valenciana, a la zona de Javalambre o Valdelinares. Vegem, la situació no és per a tirar coets. Esta passada nit segurament hauran fabricat neu artificial gràcies a la baixada de temperatures al gelat en aquestes zones de Terol i veig en la previsió que tenim també per a aquests últims dies de l'any i per començar l'any 2016. Començarem demà, últim dia de l'any, amb pas de núvols, precipitacions i una cota de neu al voltant de 1.600 metres. Temperatures entre 2 graus de mínima, 8 graus de temperatura màxima. El primer dia de l'any vindrà marcat per una baixada de temperatures, temperatures mínimes que permetran fer neu artificial i sembla que dissabte, fins i tot, la cota de neu podria baixar fins als 1.200 metres amb precipitacions que ocuparien fins a migdia, precipitacions que ja desapareixerien de cara a diumenge. Per tant, acabem l'any, comencem l'any 2016, amb vents de ponent i temperatures molt suaus. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'oratge.